en el fet de vincular procedència o origen de les persones amb la delinqüència. Aquest és un discurs alimentat per algun partit polític i mitjans de comunicació durant anys. La conseqüència d'aquest discurs és un terreny adobat per l'extrema feixista, xenòfoba i racista. Me llamo Jale, tengo 19 años. No, que voy a hablar con mi derecho. Es mi derecho. Vale, vale. No vayáis, esto es lo que quieren, no vayáis. ¡Saca los billetes ahora! ¡Saca los billetes! Aquí, está la policía me conoce bien.